Fins l'any 1933, Montgat formava part del terme municipal de Tiana, però el 6 de juliol d'aquest mateix any, mitjançant un decret de la Generalitat de Catalunya, es va aprovar la separació del districte i la construcció d'un ajuntament propi. I quan les mallorquines van començar a haver-hi gent, allà era gent que venia de nou, i a Tiana els hi queia lluny i a més es queixaven de falta de serveis. I esclar, com que no hi havia una vinculació sentimental tampoc, amb aquestes que l'any 31 es celebren les eleccions i surt la República, hi havia dos districtes. Districte primer, que era Tiana, i districte segon, que aplegava els barris de les Mallorquines i el barri de Montgat. Per nombre d'habitants guanyava el districte segon. Resulta que tenia majoria d'un, Montgat. L'alcalde de Montgat, el primer tinent d'alcalde de Montgat, els de Tiana, que sempre havien manat, s'emprenyen, al final arriben a un acord i al final van entrar també regidors de Tiana al govern. Però hi va haver-hi un regidor, que era un cap de llista, que li va sortir de l'ànima. Ens hauríem de separar de Montgat. Cuidado, no Montgat separar-se de l'Ajuntament de Tiana. I els de Montgat els hi va agafar la paraula. I van demanar firmes i va sortir per majoria que volien la segregació. Montgat és un municipi jove, però des del seu naixement ha evolucionat permanentment. Els canvis soferts han estat molts i han afectat tots els àmbits de la nostra societat: tecnologia, economia, urbanisme, etc. Només els nostres avis ens poden revelar de manera clara la importància d'aquestes transformacions. Són precisament ells els que ens transportaran amb les seves paraules a un món potser no gaire llunyà en el temps, però en què l'entorn i la manera de viure tenien com a base, sobretot, la terra, la mar, la pluja i la relació amb els altres. Hi havia una torre molt important, Can Ribes. O sigui, de la carretera fins a aquesta torre no hi havia res. Tot allò eren horts, o sigui, no estava edificat. Era tot molt agrícola, no? Urbanísticament, Montgat, qui l'ha vist i qui el veu, no? Però aquest Montgat d'ara no té res a veure amb el d'abans i, en fi, ja anirà sortint. Des dels inicis del municipi, la vida a Montgat ha estat condicionada per la proximitat del mar, per l'orografia, per les rierades, per l'activitat industrial i per la dispersió de la seva població. Hi havia dos de nuclis urbans. Hi havia el de les Mallorquines, on hi ha l'estació, i hi havia també el del casc antic, que dèiem, on hi ha l'església, i els pescadors. Aquí a les Mallorquines érem al Montgat del Fum,
I l'altre cantó, com tots eren pescadors, era el Montgat del Vell. Els carrers al vespre estaven molt foscos, hi havia una llumeta, una bombolleta de 40 watts, 50, no sé, cada 50 o 60 metres, bé, quasi bé passaves a les fosques. Miri, francament no estaven asfaltats. Quan plovia fan, l'asfalt va anar venint després, però va tardar molts anys a venir l'asfalt. Pujant a mà dreta hi havia el carrer de Campruna, però quan baixava la riera aquell carrer se negava. Doncs hi havia una tanca de fusta i quan no hi havia rierada es quedava oberta. I quan venia la rierada, que es veia ja la tormenta, que deia oi, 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 que va baixar la riera, allò ho tancaven. I allò era el que impedia que se negués el carrer de Campruna. Pel nucli urbà passava la carretera que anava de Barcelona a Mataró. Era una carretera que ens assentàvem a prendre la fresca fora al carrer, a l'estiu, i comptaves els cotxes que passaven. I passaven carros de tant en tant, sobretot a primera hora del matí, gent que anaven cap al Born, pagesos que hi havia a la part de dalt. I, francament, molt pocs veïns érem. A l'estiu sí, hi havia més gent, però a l'hivern eren 4 cases comptades. Tothom coneixia tothom, tothom sabia el que passava a cada casa, perquè a les botigues les dones quan es trobaven es parlaven i s'ho explicaven tot, o en el cafè. A vegades es malfiava, perquè el que es parlava eren xafarderies. Ens ajudàvem els uns als altres. Una dona li faltava oli, doncs baixava la veïna i li deixava oli, o pa, o un tomàquet. Era algo meravellós. I els nanos què feien? Pues jugar a fer d'amagar, o jugar a bales, o jugar a fer de plantats, i així es passàvem els dies. Així es passàvem els dies. Molta tranquil·litat, podies deixar la casa francament oberta, no hi havia cap problema de res. A casa meva, al barri, sempre estava obert i ara has de tancar i la porta inclús de dintre estava obert, sí, no hi havia cap problema. La vida portes enfora afavoria la relació entre els veïns, que coincidien de forma espontània al carrer o a determinats punts de trobada. En allà on més ens reuníem, allà on hi havia més costum de concentració, era el Pont de la Mandra. Ens trobàvem allà totes les nits d'estiu, a la llum de la lluna i a la llum de la dona del fanal. Una figura preciosa, que era una dona nua que aguantava un fanal. A mi en aquells temps em semblava molt alta, que ara segurament no me'n semblaria tant, una figura que era un llum que primer va ser de gas i després va ser elèctric. La llum il·luminava les nostres il·lusions, ens trobàvem allà totes les nits d'estiu. El sereno de Montgat tenia cura cada dia d'encendre el llum. Va desaparèixer, la dona del fanal, d'una forma poc democràtica. Un conseller de l'Ajuntament de Montgat, que vivia a Tiana, no et diré els noms, la va regalar precisament amb un amic que vivia a Tiana, que tenia una torre molt maca, i encara hi és. La fisonomia de Montgat coincidia amb la de les altres poblacions de la costa catalana. Carrers estrets i irregulars i cases senzilles pintades de blanc. Les parets de les cases eren emblanquinades. Totes eren emblanquinades i quan, per lo que sigui, s'embrotaven una mica cap a la calera. Es posava el terròs de pedra, que era cuit, en remull amb un cubell, amb aigua. I llavors aquella roca s'esberlava i quedava una pasta. I amb un pinzell d'espart sucaves i mira anar pintant. Cada any en feien una emblanquinada, quan venia Nadal, o Sant Joan, o Sant Jordi, oi, aquestes casetes així. I hi havia hagut gruixos que veies 14, 15, 20 capes de calç, allò que
quan picaven una paret que l'havien de tornar a arrebossar perquè ella mateixa queia també, ja, oi? La construcció es feia a partir dels materials que hi havia a la vora i en base als coneixements adquirits durant generacions. Sí, tot eren més aviat cases baixes, allò de pescadors i de la gent que venia a treballar aquí a la Porcellana i a Can Barrau i a Can Gallard. N'hi havia que tenien dalt i baix, a dalt amb 3 habitacions que la convertíem en 4, i a baix el menjador i la cuina. Reuníem molt poques condicions, les cases d'aquest poble. Gairebé totes les cases eren per un igual, oi? Feia l'entrada, llavors venia l'escala, a sota l'escala hi havia el rebost, que en deien, que era com una petita dispensa, i després venia el menjador, i el badiu, o la galeria, com vulgui. Els elements disposats a l'interior de les cases obeïen a criteris de simplicitat i d'optimització dels recursos propers. No tenien gas, es havia de cuinar amb carbó, llenya. Jo recordo que a casa meva amb el meu pare que anàvem a buscar les soques dels pins quan els tallaven per cuinar. Llavors hi havia la cuina econòmica a base de llenya i carbó i això. No era com ara que el gas no en teníem. A la xemeneia penjava un ferro on tallar la mare quan feia el menjar, penjava l'olla, posava l'aigua i allà si havia de tirar farinetes, tirava les farinetes o un bròquil o una col o el que hi havia. Però el foc es feia a terra fins que no va venir el petroli. A més, d'aigua calenta, res, En aquelles cases no hi havia aigua corrent i totes normalment al pati tenien un pou. I l'aigua es havia de pouar amb una corda, amb una galleda. Ja ho havia anat omplint el safreig. I eren safretjos bastant grossos, que hi havia uns quants litres d'aigua. O si no, hi havia unes bombes de ric-rac, com els postes antics de les gasolines. Dutxa, això, no n'hi havia. No teníem lavabo, teníem una comuna. Un braser és com una palangana de ferro, i en allà s'hi posava pinyol d'oliva, que crema molt bé, carbonet, allò ho encenies, no feia fum, feia calor i cendra. Als pobles hi havia el costum d'anomenar les cases pel motiu. Alguns d'ells coincidien amb el cognom dels que hi vivien, però d'altres tenien orígens diversos. Molts d'aquests motius acabaven per substituir els noms de família. Tothom tenia el seu motiu. A Cal Rotllat, a Cal Negre, a Cal Terero. Nosaltres a casa, la família nostra, era conegut del Seu, perquè foníem greix, Seu. Li deien l'Estavet del Seu, però ell de Seu no feia, ell era el contratista d'obres. Venia un que es deia Miquel i li deien Catarrisques de sobrenom, perquè en els pobles de vegades val més el sobrenom per conèixer-te que no pas el nom verdader. O sigui, tu et venia i et deia algú que sap a casa el senyor Caselles, ai, no sé qui són. Sí, perquè diu que estan aquí. Ah, vostè vol dir que el nu. Malgrat la situació equidistant de Montgat entre dos nuclis de població com Barcelona i Mataró, l'activitat comercial del poble era intensa. Botigues de comestibles n'hi havia abastament, perquè n'hi havia. O sigui, no calia anar, si no volies, no calia anar a Badalona, perquè trobaves de tot. I començant pel cap del carrer d'allà baix de la Riera en Font, hi havia la cooperativa, hi havia el magatzem del peix, a la placeta Sant Joan hi havia les dues carnisseres, una que era en Massanet, que li diuen. O també en deien tenda nova, de vegades deien, anem a la tenda nova. O sigui, la de Can Pagant, la nostra. Hi havia a Cala Barbereta, que en deien Can Pinyola. Hi havia Can Vives. Hi havia l'Antònia, la carnissera. I una botiga que en deia la senyora Amada. N'hi havia a Can Set d'Urus. Hi havia la bacalloneria. La peixateria de la família Verdera, a Can Nassari. Hi havia la peixateria de la Soledat. El de la llet, el Juanito. Hi havia Can Miralles, Can Passió, vulgarment dit. En temps de la meva mare era inclús restaurant, que a més tenien benzinera. Aquells postes manuals de dos dipòsits vistos que feies anar palanca dreta i esquerra i ara s'omplia un dipòsit i ara s'omplia l'altre. Hi havia la botiga de Can Pruna. La botiga la va iniciar el meu avi, en Pau Descansi, en Josep Pruna.
i va passar d'ell als fills. Jo tinc una visió de la botiga, el meu avi assegut en un racó, quan ja era gran, que patia dolor, assentat al costat del braser. La majoria de materials, eines i aliments que es venien procedien d'un mercat molt proper, així com les matèries primeres utilitzades per crear productes de consum. El forn i queviures. El pa es feia de farina, aigua, llevat i sal, i prou. O sigui, el dia d'avui ho fèiem per fer el pa a la nit, no? I aquí es feia el verdader pa. A més de botigues, també hi havia establiments de serveis que completaven l'oferta comercial del poble. Hi havia un bar que en deien els Caracoles, llavors hi havia el bar Ximi, el bar que en dèiem de Cal Isidro, el Villar, hi havia una bodega, Cal Garrofaire, enmig, de Ricardo Castellseguer. El bar de Can Fava, llavors hi havia dues barberies, hi havia una peluqueria. Hi havia també un carboner, Can Valls, el ferrer. O sigui que Montgat tenia vida pròpia. La forta activitat comercial contrastava amb una deficitària funció pública. La xarxa sanitària disposava de pocs recursos i sovint s'havia de recórrer als remeis naturals transmesos de generació en generació. En aquells temps tots naixíem a casa. Néixer en una clínica o en un hospital no es portava. Et venia la llevadora, assistia a la partera i canalla en el cabasset. Els metges s'adjudicaven en funció de la població, però eren els abonats els que es feien càrrec del seu sou. Els metges també tenien gent aconductada. Conductada vol dir que pagaven una quota, que li pagaven al metge una quota mensual. El funcionament del sistema sanitari estava determinat pel caràcter i la dedicació del metge, ja que aquest, molt sovint, havia d'anar més enllà de les seves obligacions professionals. Nosaltres vam tenir la sort de tenir aquí un personatge, un home que estimava el poble, que era el doctor Rofes. Un dels personatges més emblemàtics era metge. Portava 70-80 anys, per damunt dels altres. Molt humà era, molt. Feia operacions. No solament era un metge de medicina, diríem. El meu pare va tenir un accident amb la moto. El bordillo va picar de cap així, i es va obrir el cap. Total, que se li va infectar la ferida. Pues sap com el va curar? Amb un soplete de gas, amb foc. Li va cremar tot això i li va treure la infecció i va dir, faig tot el que puc. Diu, de sortir se'n sortirà. Diu, no sé si, per exemple, sortirà bé del cap, perquè clar, va quedar sense sentit i sense res, no? Però no, va sortir bé, I em va operar de l'apèndix. I deia, la meva mare li va dir un dia, oi, doctor Rofes, que l'apèndix, això de l'apèndix, valdrà molts cèntims. I li va dir, usted no se asuste, Gaico, porque en mi casa el rico paga por el pobre. La distribució i aprofitament de l'aigua ha variat al llarg del temps. Tradicionalment, la gent del poble ha utilitzat els recursos hídrics propis, especialment els pous i les mines. L'aigua corrent es feia en el mateix poble, per uns pous que hi havia. Un a la colònia argentina i un altre a la ria d'en Font. I després aquests pous cada dia bombaven no sé si era 1 o 2 hores d'aigua. Bueno, la gent omplia els dipòsits. Al carrer de Mar quasi tots tenien pou, i al carrer de l'Església hi havia pous i mines, per la banda de darrere. Hi havia la mina del Raquet, que venia de Can Orella de Tiana. Era una veta d'aigua que venia de Can Orella. Després hi havia hagut una font, allà on hi ha la plaça Espanya, allà hi havia una font que baixava unes escaletes i hi havia una font. Després, quan van urbanitzar tot allò, la van tapar. Aquella font era la font de Cal Alsina, que després allò continuava la veta i sortia a Cal Alsina. Hi havia Cal Alsina, sí. Aquí on hi ha aquestes dues palmeres, sota l'Ajuntament. Allà hi havia un safareig públic que molta gent del poble hi anava a rentar, o que no tenia safareig, oi? O no tenia pou.
Ja van traspassar de la guerra, llavors ja van posar l'aigua de la companyia de Barcelona, diem, oi? Les aigües de Barcelona. Llavors, per venir, l'aigua venia en els dipòsits, però entrava per davant, pujava amunt, baixava tot avall, feia un recorregut i tornava a anar als dipòsits de les cases de dalt. En temps, com que l'aigua no tenia gaire pressió, follons amb l'aigua perquè no tenien aigües de darrere. I llavors aquesta aigua anava per a foro. Arribava amb un repartidor i llavors havia de repartir les cases. A casa hi havia hagut una derivació de les canyeries de la font de Montgat, que era l'aigua del Raquet. Què passava? Aquest repartidor, segons el decantessin d'una manera o l'altra, anava més l'aigua cap a un cantó o l'altre, i les raons. Perquè després això ja eren dues famílies diferents. I, bueno, fallons amb l'aigua també n'hi havia. L'electricitat arriba a Montgat durant el primer quart del segle XX. La seva difusió va ser lenta i esglaonada. L'electricitat, quan la companyia va posar electricitat, hi va haver-hi dues cases en el poble de Montgat, allà, que van posar llum, perquè, llum, allà a la plaça Sant Joan hi havia hagut una tenda i estanc. La casa del costat, allà va ser la primera casa que van posar llum. Això el pare sempre m'ho explicava. Els alts costos que suposava tenir electricitat a casa van provocar que, durant molts anys, s'utilitzessin altres fonts d'energia. Abans es anava amb un quinquer, amb un d'allò d'oli que es penjava, que tot era un merder, mare de Déu. I moltes cases amb llum de carburo. Durant la guerra i la postguerra es redueix la capacitat de generar energia per a la població i es controla el seu consum a través dels talls de corrent. I restriccions havíem tingut aquí, d'aigua poca, però de corrent sí, hi havia el temps de les restriccions i tant, va durar bastant. Les fàbriques, vulnerables als talls d'energia, han de buscar recursos propis per a no frenar la seva producció habitual. Les fàbriques tenien, que en deien una burra, que era el motor que feia la corrent. Els telèfons funcionaven a través d'un sistema de centraletes que gestionava les trucades. La seva gran utilitat va fer que aviat empreses, comerços i alguns particulars l'utilitzessin freqüentment. El telèfon jo tota la vida n'hi havia vist, però aquí a Montgat, aquí del Fum, aquí a la Riera, hi havia la central. Llavors trucaves i demanaves si havies de demanar conferència. Que hi havia com una casilla amb una sèrie d'endolls. I quan tenia línia t'hi posava i a vegades t'hi dormies, perquè t'hi posessin aquelles noies. Demanaves a la centraleta el que costava aquella conferència. Val 3 pessetes, o val 2 rals, o val això. I ho pagaves en el propietari de la casa del telèfon. I el que pagava, si pagava la conferència valia 1,20, però si durava més era doble, però pagava 1,20 i prou. Això per nosaltres era un annexe quasi prescindible perquè aquí havíem de trucar, no? L'any 1848 es va construir la línia de ferrocarril Barcelona-Mataró. Travessava el turó de Montgat, que fou el primer túnel de tot l'estat espanyol. Pocs, de gent que tingués vehicle propi, poquíssims. Però, en canvi, el tren era un avantatge molt gran. Les vies del tren eren obertes. I et passava el tren per allà com si res. No hi havia el baixador de Montsolís. Havíem d'anar a buscar el tren a l'estació de Montgat. A causa que Montgat està situat entre nuclis urbans grans, ha disposat d'una xarxa de transports poc usual en altres poblacions de la mateixa grandària. El 1903 s'inaugurà la línia Badalona-Montgat i 13 anys després la de Montgat-Tiana. Montgat-Tiana, el tramvia que després va desaparèixer. Montgat-Badalona, el tramvia, el 44. I de Badalona a Barcelona hi havia el 70. Però llavors només hi havia el tramvia. I també anava fins a l'estació. I el de Tiana parava a l'altre costat de l'estació de Badalona. Era molt famós perquè era un tramvia petit i més que res servia per la gent de Tiana que venien a treballar a les fàbriques de Montgat. O en tramvies d'aquells que anaven, que canviaves al banc, on hi havia un, últimament hi havia un que era un banc sencer, de dalt a baix, cara a cara. Jo anava a col·legis de Badalona i el tramvia valia llavors 15 cèntims. I el meu pare em deia, com feia bo, em deia, escolta, algun viatge al migdia que fa bo, això podria fer-lo a peu, perquè 15 cèntims cada 4 viatges, 60 cèntims, Déu-n'hi-do. El tramvia de Montgat
Coexisteix amb algunes línies d'autobús provinents de pobles veïns com la de Masnou, però després d'alguns descarrilaments i problemes amb el manteniment, desapareix aquest servei a mitjans dels anys 50 i es prioritza el transport en autobús al poble. Que llavors l'autobús de Masnou, que era d'un tal Ballester i l'Arturo, i arribava aquí a l'estació de Montgat i es pujava per la porta de darrere, un autobús d'aquells de l'oeste. Les urgències de la guerra, primer, i les mancances de la postguerra, després, van obligar que la majoria de gent hagués de buscar alternatives a la seva activitat habitual. Moltes famílies havien de generar els propis recursos per sobreviure, mitjançant un hort i avirant per l'autoconsum. Era un poble pobre, no hi havia recursos. Es podia sobreviure, perquè si no estaríem aquí, però amb moltes mancances, moltes. L'escola era molt pobra, quan feia fred et foties de fred. I un pare que tingués 2 o 3 fills petits i així, es havia d'espavilar. I la gent volien fer hores, perquè amb el que es guanyava no n'hi havia prou. N'hi havia que treballaven a la fàbrica i a més anaven a pescar. Que hi havia hagut algun pescador que allò a l'hivern anava per aquí a buscar 4 bolets, però eren 3 o 4, que no pogué anar a mar, doncs mira, anava allà. I si se'ls venien i feien en aquell temps 2 pessetetes, ja es vivia, ja es menjava, saps? Aquí al carrer Mallorquines hi havia un tros que davant hi havia com petits hortets. Pel consum propi, eh? Home, a l'hort li subministrava l'aliment de la fruita, la verdura, sí. I altres tenien la vinya, anaven amb una vinya. Hasta el tabac us plantava el meu pare. Els pagesos del Maresme anaven a Barcelona al Born a portar els queviures, no? Tot el que sigui. Anaven amb uns carros de cavalls, segons el pes que duien un cavall, segons el pes en duien 2, amb una lona així cobert i un fanal. Però hi ha una pendent bastant pronunciada, que hi havia una fàbrica que es deia Lopson, precisament. Algun cavall més d'un allà havia patinat perquè la carretera era de Duquins. Llavors nosaltres, doncs, se'ns va ocórrer anar a la Rianfont, agafar sorra i a mesura que el cavall anava pujant, anar-li tirant terra als peus del cavall, fins que arribava a dalt. I com arribava a dalt, doncs, ens donaven un bròquil o una col, i la mare ja l'esperava, tu. Animals, la gent tenien conills a casa, molta gent a casa teníem gallines, coloms, perquè teníem espai. Els que no tenien tant d'espai, per una gàbia de conills també els tenien, molta gent. Jo anava a buscar herba, bueno, jo i tots, però quan era petit em tocava a mi. Els dissabtes anava a buscar 2 o 3 sacs d'herba pels conills. Home, a casa li podíem donar molta cosa pel fet de carregar les fulles de bròquils, fulles d'enciam, fulles d'escarola, de cols, patates, les pells de patata que pelàvem i consumíem a casa, amb segó, barrejar tot això es bullia i amb segó. La matança del porc proporcionava a algunes famílies de pagès bona part de la proteïna que consumirien durant tot l'any. La importància de l'esdeveniment feia que es visqués la matança com un dia especial. Però eren celebracions que no sé, semblava que fos una gran festa, i no era res, perquè ara tu mires quines bestieses, no, també. Però ho recordes i dius, hosti, amb lo bé que ens ho passàvem, no? Es solia fer entre desembre i gener. I jo recordo que venia un matarife, a casa ens venia un matarife que era d'aquí la colònia, que tenia una carnisseria, i venia, matava el porc, i llavors allà ja el socarrimàvem tot, que fèiem un sot i allà amb sarments, de podar les vinyes i tot això. Un cop socarrimat, que quedava tieso, pobret, tieso, i després a partir d'allà ja el posaven en una taula gran, no? I l'obrien i el desquartissaven. I llavors les mocaderes que deien, i feien els embotits. Es feien llardons perquè fèiem llard també, llavors fèiem els pernins, la cansalada la salàvem, tot el que es podia salar es salava. Més aviat es feia per guardar, perquè, esclar, les coses anaven justes i per tenir
doncs, la vianda i el tall per l'hivern. Teníem un fogonet i una paelleta i allà fregíem les coses que se'ns va encendre un dia, perquè, esclar, la canalla el que fèiem era enredar, el que és que se'ns va encendre i cabells i jo què sé. El conreu de patates al Maresme va ser una important font d'ingressos a principis del segle XX. Des dels inicis s'exportaven bàsicament a Anglaterra i a Escòcia. La Royal Kidney. Aquesta era la Royal Kidney, la que es feia a partir dels anys 20 o 30, o poder abans, que venia d'Inglaterra. La llavor venia d'Inglaterra i es cultivava i molta producció s'enviava una altra vegada a Inglaterra i a França, a París. Sí, se'n collia 6 milions de quilos aquí per allà als anys 30, al Maresme, sí. Montgat no disposava de grans extensions de terra, però algunes masies conreaven prou patates com per poder vendre la seva producció a Barcelona. Cultivàvem patates, mongeta, col, bròquil, coliflor, cebes. A l'abril començàvem a sembrar tomaqueres, pebrots i esvergínies. Entremig hi sembràvem enciams i sembràvem raves, poder 50 quilos de llavor en tot l'any, que això són molt raves, i bueno, en fi, que els veníem al Borren. Acabada la guerra, es va prohibir la lliure circulació de productes entre poblacions. Per entrar a ciutats grans com Barcelona, s'havia de pagar un impost als funcionaris municipals corresponents, anomenats burots. 2 hores i mitja d'anar i 2 hores i mitja de tornar. Perquè hi havia burots, havia de passar pels burots, revisaven el que hi havia, sí. A finals dels anys 20, el conreu de vinyes, que se centrava fonamentalment al Pla de Montgat, anteriorment Pla d'Alella, era una activitat molt destacable al poble, ja que el raïm resultant era de reconegut prestigi. L'arribada d'altres productes més rendibles va provocar que el seu cultiu quedés reduït a unes poques masies que el destinaven al consum propi. A partir de lo que es diu a Can Tries, en amunt, hi havia vinyes, n'hi havia. Tot aquest raïm que es collia, per regla general, anava cap a l'Ella, la cooperativa de l'Ella. Antigament no se baixaven a Montgat i cadascú es feia el vi, sobretot els vins. Amb un cub, trepitjant, jo m'ho passava bomba. Bomba. Perquè, esclar, el temps de tallar el raïm, i llavors inclús deixaven el cub, com havien fet el nostre, en els veïns que tenien una vinya. Un aliment bàsic per a la població era la llet. Abans de la guerra, la més estesa era la llet de cabra, però l'alta rendibilitat de la llet de vaca va fer que a poc es canviessin els costums i que aquesta es consumís preferentment. A les cases, pel carrer, jo això encara ho havia aconseguit. Passava el ramat de cabres a les 5 de la tarda i et munyien la llet de la cabra, així és. A Cal Humbert teníem vaques. Després hi havia hagut al costat de l'estanc, allà hi havia una lleteria. Bueno, hi havia el vaquer aquest que et dic jo, que tenia en Bernardí, es deia, i després hi havia la vaqueria d'en Sales. Hi havia en Genís Parra, que tenia vaques. Passaven a domicili. Els vaquers tenien les vaques tancades a dintre, mitja dotzena de vaques o una dotzena, el que sigui. Les munyien i llavors passaven amb un carro. Passaven amb la llauna i ens venien la llet. I llavors hi havia la botiga de Can Pruna que venia la llet, amb les mesures i tot, i el que podia, anàvem a un pot i deia posa'm en un patricó, i ella tenia les mesures, et posava la llet. Quan portaven la llet i quan anàvem a buscar, arribar a casa i bullir-la. En aquell temps et deien sobretot bulla. Perquè era directe de la vaca, oi? No estava tractada. Però d'abans tot era sencera, era treta de la vaca, rebaixada amb aigua, això sí, perquè si no la canalla no se la podia veure, perquè si no agafaven uns mal de ventres que no vegis, saps? Aquella llet, quan la volies, no s'ha vist mai més allò,
Allà miraves la llet que venia i unes taques grogues, unes blanques, o sigui, una quantitat de grassa enorme. Era llet pura. L'activitat que impregnava Montgat de caràcter mediterrani era la pesca. La majoria de pescadors es concentraven al casc antic, anomenat també Montgat del Peix. A Montgat hi havia moltes cases de pescadors i tenien les barques de bou i les de llum. Un cop acabada la pesca, les barques eren tretes del mar i avarades per una parella de baus. A la platja. I quan venia un temporal, a dalt a la via, allà on ara hi ha el passeig a Montgat, que diem hi ha el passeig a l'anda baix, es posaven allà dalt. I si el temporal era molt fort, que anava gratant i això, fins al mig del carrer. Havien passat la via i anava al mig del carrer. La gent que anava a pescar era per viure. No, era per poder anar vivint i anar fent bullir l'olla, que es diu, i res més. L'activitat pesquera estava directament condicionada pels vents i per l'estat de la mar. Per això calia interpretar bé els senyals de la natura. A la tarda farà molt de vent de garbí i veus a passar allò, aquells angelets, i els veus a passar, no falla. Abans de pondre's el sol o de fer-se fos, vent de llevant, canvia el vent. Agafava sípies i de vegades a sobre l'esquena feien com unes punxes i malament, serà vent de llevant, i no fallava. Són cosetes que el pescador ho tenia posat a dintre el cervell i ho sabia. Aquí a la part de Barcelona fins a Arenys i tot això, estem al cel. Uns i els altres es brallen, els vents, que vol guanyar un o vol guanyar l'altre, i aquí és una bossa d'oli. La pesca requeria passar moltes hores mar endins, i això provocava que es cuinés a la barca mateix algun peix pescat del dia. I de vegades portaves una nafreta, que era un fogonet, en carbonet. L'encenies i et feies amb unes esgrielles 4 sardines a la brasa. Posaves allà un bon raig d'oli, agafaves el pa, sucaves allà amb allò i anar menjant sardines i un traguinyol de vi. I això et donava força per combatir el fred i poder anar treballant. El treball continuat de moltes generacions va fer que les tècniques evolucionessin i s'ajustessin al tipus de peix que es volia pescar. La principal era anar al sardinal amb xarxa, amb una xarxa que podies anivellar en el nivell que tu volguessis, d'alçada, fins a tocar baix al fons. Això se podia anivellar, perquè de vegades el peix vol nedar baix, de vegades a mitges aigues i de vegades a dalt. De vegades, quan havia de ploure, venia a dalt, allò morrejant a dalt. I a cada palangre portava una 40 d'ams penjats. És un fil llarg, en porcions. Llavors posaven la corda i un plomet, i el palangre ja anava baix. En tant hi posaven algun plomet a la corda, perquè no hi ha com un lluç de palangre. Tirar l'art era que tiraven una malla, una bossa de malla, amb unes cordes i potser a 100 metres o 150 metres dintre del mar. I llavors des de terra, 25-30 persones per corda, anaven estirant, amb una cosa que en deien un estrop. I tal com anaves estirant i estirant, el que portava la batuta et deia, ara acosteu-vos més. Acabaves amb 3 metres. I llavors venia la xarxa. I quan arribava a terra, per les malles, sortia molta sardineta. Llavors nosaltres ens aprofitàvem i agafàvem tota la sardineta que sortia de la xarxa. Si n'arreplegaves més o menys, mira, la mare estava contenta. Escolta, veure saltar aquell peix, veure-lo. I que després te'n donguessin un grapat. Era preciós. Mare de Déu, abans hi havia els dofins. Em penso que aquestes bèsties tenen molta intel·ligència, tant com una persona. I de nit et passaven els dofins, se't menjaven el peix, però si hi havia un escorp o una aranya, no la volien, perquè això
porta vereno, les aranyes i això, com te punxes, oi? I mira si ho saben. A poc, les millores de les tècniques varen facilitar la feina dels pescadors. L'arribada del gel, per exemple, va fer possible que el peix es conservés durant més temps i arribés a terra en millors condicions. Posem que els anys 20 i 20 fins als 25, que es va posar ja a les fàbriques de gel, llavors anaven al mar els pescadors, sense gel. I venia el peix que ara agafen un lluç i quan el posen en gel, que era trempat, maco, bé, fort. I abans venia el lluç, però que ja era mig cuit. Un cop a terra, el peix es portava el més aviat possible al que popularment es coneixia com el rotllo. I allà a les 4 o 5 de la tarda ho venien al costat de la màquina que treia les barques de l'aigua. Llavors allà feien la subhasta. Era una rodona on venien els pescadors, ho posaven tot en paneres i llavors tu podies anar a comprar el peix allà. Es feien les paneretes amb el peix que havia sortit aquell dia. De vegades hi havia molta cosa, de vegades no n'hi havia tanta. Omplien el cova i el peixater, si veia el peix maco, si no, li deixaven posar la mà, remenar a veure que no l'enganyessin, que sota hi posessin sardines aixafades i això, i llavors el peixater comprava. I era allò que començaven per duros. A la banda 50, i llavors anaven dient 49, 48, 47, 46, anant avall. I quan tu et semblava que el preu estava bé, deies jo, i la senyora tal, el senyor tal, i compraves el peix allà. Venien gent de Badalona, gent de Tiana per tornar a vendre. Peixateries, per exemple, que venien aquí a la subhasta i es quedaven, o sigui, era com si s'ho compressin a l'engròs i llavors ells ho portaven a les botigues i ho venien. Les dones dels mateixos pescadors anaven a vendre a totes les cases pairals que hi havia per Montgat, i a l'Ella i tot arreu anaven a vendre, sí. Montgat del Peix, diguéssim, allà a la parròquia, una petita plaça on hi havia una parada de carn, una de verdura i uns de peixaters. Tant els pescadors com els altres treballadors del poble utilitzaven el servei del sereno per arribar a temps a la seva feina. I llavors els pescadors, quan anaven al mar, posaven a l'anella de la porta una cordeta i cada nus era una hora. I posaven, per exemple, 3 nusos. El sereno passava per allà i veia que hi ha 3 nusos, a les 3 trucava aquell home, perquè anés a la mar. Això era la contrasenya que hi havia, diem, popularment en el poble. Hi havia gent que treballaven al Masnou o treballaven a la Lejia i es havien d'aixecar a les 5 del matí o així. I com li deien amb ell, no? Doncs molt fàcil. Agafaven i posaven 5 pedretes, o 4, o 3, o 2, en el portal. A mi em sap greu, però jo alguna vegada vaig treure alguna pedreta d'alguna porta d'aquestes i el sereno, en vez de trucar a les 5, trucava a les 4. Que si haguéssim sapigut qui era... Bueno, no vaig ser sol, El sereno també era l'encarregat de difondre les decisions preses pel consistori. I tot un plegat anàvem amb una trompeta, amb una cantonada, i ho deia en castellà sempre, eren bandos. Se hace saber que por orden del señor alcalde, tal dia, pues passarà això o farem això. I la gent sortia a fora a escoltar. El caràcter tranquil propi d'un poble de costa i la proximitat de Barcelona són la causa que a finals del segle XIX i començaments del XX alguns estiuejants escollissin Montgat com a destí per a les vacances. Tot i que no van arribar tants visitants com a altres llocs de costa, s'hi van construir infraestructures per als nouvinguts, hostals, espais de lleure i les primeres casetes de bany davant de Can Alzina. A Tiana, aquí a Montgat, estiuejants pocs. Algun venia per la platja, aquestes casetes que hi havia a la platja llavors. Era una platja molt maca. Hi havia un tros, feia com si fos una taula de pedra, i allà aquella taula s'hi anava molt a sopar. De Barcelona venia molta gent, molta. I allò s'omplia fins a la nit, que se'n anaven la gent, però és maco.
Vull dir que aquí a Montgat hi havia, a la vora de l'estació de Montgat, hi havia un edifici, els Banys Montgat, un edifici que era com un hotel, però eren com apartaments. Actualment hi ha els Banys Empòrium, hi havia els del Carme, però hi havia els Banys Gerard, Sant Gerard, que eren uns banys que estaven tocant a mar, que eren uns edificis molt macos. Venia molta gent, perquè, clar, l'avantatge de que tenies el tren... Però que cada estiu eren els mateixos. I després hi havia a la colònia argentina, que hi havia algú i venien els berenejants, hi havia torres. Crec que abans venia molta gent de Barcelona, a Badalona i a Montgat a estiuejar i a Tiana, com si fos que te n'anessis a la Vall d'Aran, actualment. Però venien per la platja i continuen venint per la platja. Tradicionalment, les primeres activitats industrials giraven al voltant de petits tallers, bòbiles i en especial de les guixeres de Montgat, concentrades fonamentalment al sector de les mallorquines. La indústria històrica havia sigut el guix i la calç, això de temps immemorial, i això va continuar amb bòbiles i amb guixeres. Un cop extreta la pedra, es procedia a la seva cocció en forns situats a peu de guixera. La calç obtinguda s'apilava a la platja, on era recollida en barca i transportada als pobles veïns. Aquesta fàbrica era de calç. Ells la picaven i omplien sacs i venien els sacs. Els sacs, com que s'estripaven, els cosien. Les canteres també formaven part de les primeres formes de protoindústria. Hi havia la cantera de Can Baratau, després hi havia també la cantera en Jordana, que hi havia un home que era miner, que treballava per aquí, li deien el trompo. L'arribada del tren a Montgat facilita que algunes fàbriques s'instal·lin finalment al poble. La indústria de finals del segle XIX i principis del XX influeix en la configuració urbanística de Montgat i en el caràcter divers de la societat. Anys més tard d'instal·lar-se al ferrocarril, va constituir que a Barcelona es va fer el Pla Cerdà. Es va començar a buidar l'Eixample de Barcelona, aquelles indústries que hi havia a tota aquella zona, i van venir totes aquí a la costa. Primer va ser la porcelana que en dèiem de baix, que van ser uns alemans, gent d'aquí, van sortir i van crear la porcelana, la ceràmica industrial mongatina. A la porcelana, les dues, com venien una quantitat de dones i gent a peu que venien i altres que venien a treballar. Després hi van haver dues fàbriques de productes químics, molt importants. La Gia del Conill, Casa Mitjana. Llar Barrau, que després van ser Catalana de Bonus i després van ser Unió Explosius Rio Tinto, fins fa pocs anys. Inclús una d'elles, els vagons de tren, els vagons de mercaderies, entraven a dintre, que era Can Barrau. Trens de mercancia... Llavors, tota la càrrega i descàrrega es feia amb sacs, i un sac i un home, sac i un home. O sigui, no hi havia toros com ara, O sigui, la feina era dura i pesada. Passats els pitjors anys de la postguerra, l'activitat industrial es va tornar a activar i es van instal·lar a Montgat un important nombre de fàbriques. Hi havia indústries importants, com per exemple la fàbrica de caramels Fises. Bons, No, bons, de qualitat. La fàbrica de galetes Ideal. Una fàbrica de bastons i mànecs de paraigua, cordes de guitarra. La fàbrica de nines. Fàbriques de farina. Pintura. Tallers mecànics. Hi havia un assortit. No, al poble hi havia més feina de la gent que érem. Això donava vida, donava una vida tremenda. Aquí els emigrants venien i trobaven feina. Atrets per l'activitat industrial, molts immigrants espanyols arriben a Montgat durant el primer terç del segle XX. Molts havien vingut al temps de l'exposició, o abans de l'exposició del 29, Quan jo vaig entrar a treballar, els vells que hi havien eren canareus, que en dèiem, que venien de la banda del Canà, eren de Xelva, de pobles d'aquests de per allà d'aquesta província,
I llavors també murcians, hi havia molts, van venir també molts murcianos, i després hi havia andalusos, esclar. Ara, dels que treballaven a les fàbriques de Can Gallard i de Montgat, molts vivien a Badalona. La següent ja va ser la dels anys 60, que va ser amb gent més aviat andalusa i extremenya. La Guerra Civil va tallar el flux migratori cap a Catalunya, que es va reactivar un cop passats els pitjors anys de la postguerra i que es va anar incrementant fins als anys 60, en què va assolir el seu màxim nivell. Amb l'arribada d'aquests immigrants es van crear el barri de Costes i el barri de Can Siurana. Bé, a tot Catalunya va haver una onada d'immigració molt important i aquí a Montgat, ja, tal com t'he dit, va ser importantíssima per la quantitat d'indústria que hi havia en aquest poble. Venia molta gent d'aquí, de Santa Coloma i d'aquests, que venien amb la maleta de fusta i no sabien on havien d'anar a viure. Després de la guerra, a casa com tothom patien gana i ma mare va tenir una visió, va posar a casa tots els emigrants, es va omplir la casa d'emigrants, de tal manera que per anar al lavabo teníem que anar saltant pel menjador. Després dels 40 o 45 venien, perquè a la plaça Urquinaona tu ja saps que era el lloc de contractació de la gent, i llavors allà venien, i del poble uns s'ho deien amb els altres, i en venien molts. L'arribada d'immigrants va provocar que es construïssin noves cases, que sovint seguien un senzill patró importat del sud d'Espanya. La majoria vivien o rellogats, o en coves, també, o en una barraca que es anaven fent per aquí del barri, per allà a la Balsa, que en deien a Badalona, unes cases que se les anaven fent ells, que també era motiu per agafar la baixa, perquè mentrestant es feia la casa. Edificis d'autoconstrucció, aquells que la gent es va fent la casa, no? Els nouvinguts es troben amb una població que té una cultura i una llengua diferent a la seva, que assimilen i aprenen asimètricament en funció de la seva edat, predisposició i de l'any de l'arribada. En la majoria de casos, els immigrants d'abans de la guerra i de la postguerra aprenen català amb facilitat. On jugàvem al carrer això, parlàvem el català com nosaltres. No es feien estranys, de seguida van ser del poble, entens? Que això era molt maco. Ma mare mai va parlar el català, mai, però deia una frase que em va quedar al cor. Diu, a Catalunya que no me la toque nadie. Així és com la migració de principis del segle. Es van integrar perfectament aquí, els altres es van tancar una mica dintre d'aquests barris. N'hi ha més que s'han integrat més i n'hi ha que no tant, no? Però això només és amb l'assumpte de la llengua, per dir, si parlar o no el català, no? I una vegada va passar el següent. A ma mare li van dir, senyora Manuela, usted tiene que aprender catalán. Y bueno, ella dice, sí, muy bien, pero a mis hijos no le digáis canalla. La majoria dels immigrants i molta gent del poble treballaven a les fàbriques. Aquestes oferien una nova alternativa econòmica a l'activitat agrícola, pesquera o comercial. Però els treballadors havien de fer moltes hores, sovint en condicions dures de treball per poder aportar el sou necessari per mantenir la família. La gent feia moltes hores. Ah, sí. De I treballaven dissabtes a les tardes i treballaven tot. I clar, les hores, això va ajudar també molt a les famílies. Les hores molt barates. Les extres a una passat. És igual, era el temps que es pagava, era l'època, el que es pagava perquè... Però aquí passaves... Sí, però vull dir que les hores és el que també va tirar molt endavant a les famílies. Clar, ajudava. Com més treballaves, més sentiments tenies. Exactament, els dissabtes a la tarda, a aquella època nostra, tots anàvem a treballar. Es treballava el dissabte abans, els horaris eren molt dilatats. Escoltar-se el diumenge al matí havies d'anar a treballar. Després van anar sortint les normes laborals i això es va regularitzar. Una normativa molt laxa en matèria industrial va fer que no es contemplessin mesures per disminuir la contaminació produïda per les fàbriques. En poc temps, a Montgat, es van incrementar els nivells de pol·lució de l'aire i la contaminació de les aigües.
El poble de Montgat va arribar a ser el poble més industrial d'Espanya, però esclar, també el més contaminat, oi? Hi havia un forn elèctric on cremàvem la pirita. Sí, que esclar, que feia pols, es posava una mica de mocador a la boca. Però de bona no ho era, aquella pols. Però eren indústries que eren molt contaminants, m'entens? O sigui, les terres i tot ho apiraven i feia unes muntanyes de pirites cremades que els nanos anàvem a dalt, posàvem una fusta i ens hi arriaven tot. Els camions que portaven productes que de vegades no duien la lona i els repartien a la carretera, quedava empolsinada. La fàbrica de lleixiu conill i tot el desaigua anava a Mart. I inclús aquí ja li anomenaven la cala taps, m'entens? Perquè on sortien els taps i anaven sonant per la platja. A més feien àcid sulfúric, estaven a la façana marítima, tocant a mar, perquè clar, així els anava per tirar les deixalles. Has de callar, no podies protestar, no podies dir res. Preníem el vermutet el diumenge, després de sortir bàsquet, amb la colleta, doncs respirant àcid sulfúric. Per això és conegut Montgat per Montgat dels fums. La transformació urbanística de Montgat durant el segle XX ha estat la més important de la seva història. La inauguració de l'autopista l'any 1968 va facilitar la comunicació del poble amb Badalona i Barcelona. La primera barriada que es va construir o que es va edificar a Montgat va ser la barriada de les Costeres. Després em sembla que es va començar a créixer pel cantó de Can Siurana, de l'altre Montgat, amunt, tocant el terme de Tiana, i després he vist que s'ha crescut des del carrer i Torre de Montsolís cap amunt, sempre cap a muntanya, clar. Cap a mar no podem construir. Els propietaris de les terres troben més rendibilitat en la venda dels camps, que deixen de ser treballats i es destinen a la construcció. Després dels barris construïts per la pròpia família, es van començar a construir blocs de pisos, especialment a partir de la dècada dels anys 60. En uns inicis, aquest creixement no obeeix a un plantejament urbanístic rigorós i es fan barris separats que no ajuden a la comunicació de la població. Ha anat evolucionant així, tots són barris, però barris separats, disgregats. Per anar d'un barri a l'altre, o has de fer una giragonsa o has de pujar una muntanya. Una vegada en Xirinacs va fer un article en el diari Avui que posava Montgat un poble esquarterat, perquè en aquella època hi havia 8 barris i ara em sembla que en som 10 o 12. Fins i tot una part dels terrenys industrials són destinats a la construcció d'habitatges. Al poder recalificar aquests terrenys i treure aquestes fàbriques, i llavors es va fer tot el que és l'urbanització aquesta. Amb els pisos que van fer aquestes empreses, van vendre'ls i es van compensar amb els diners que havien pagat, m'entens, de la compra d'això. L'Ajuntament hi va guanyar al recuperar tota la façana marítima, perquè tu aquí no et podies banyar des del túnel fins aquí passat el barri Montserrat podies banyar. El creixement dels barris hi va seguir la construcció de noves urbanitzacions. Les darreres varen ser el residencial, Camí de l'Ella i el Pla de Montgat. Quan es va començar a fer el Turó del Mar, llavors és quan, a partir de llavors, és quan la cosa ha anat augmentant. Ara també hi ha les Vilares, i ara últimament ja ha sigut el residencial, que és aquest, i el Pla de Montgat. No? Els nous temps obliguen a la transformació d'una manera de viure arrelada a la terra i a la mar que durant molts anys ha establert les pautes del treball i de la relació amb l'entorn. Tot i que el creixement de Montgat ha portat molts elements positius, enrere s'ha deixat un poble petit i una manera de viure que avui només podem trobar en les paraules dels més grans i en el testimoni gràfic de les velles fotografies. Montgat
Montgat fins ara fa que es va començar això del Turó del Mar, no era res, era poca cosa. Ara no sé si en som 10.000 ja. O sigui, els pobles els fem nosaltres. I com més en sabem, més bé els fem. El nostre poble té un patrimoni impressionant. Jo crec que és un poble ric, el nostre poble. Teníem mar, teníem indústria i teníem terra. I ara que m'he retirat i soc a casa, doncs ens veiem. I va, Déu senyor, ¿quién te ha visto y quién te ve? Qui t'ha vist i qui et veu? Perquè jo a Montgat l'estimo, l'he estimat i l'estimaré sempre. Sí, que em sento molt satisfet del meu poble, molt satisfet.